final de la 37a sessió del Consell de Drets Humans, amb els que hem pogut veure que activitats com la d'avui s'intensen moltíssim, a banda de les plenàries dels estats, que potser és el que té més repercussió normalment, això és la casa dels estats, però jo crec que hem de reivindicar que és també la casa de la societat civil, de les ONGs i de les activistes en defensa dels drets humans. Per tant, doncs agrair moltíssim a l'Institut de Drets Humans i al conjunt d'entitats que han organitzat l'activitat d'avui d'haver situat la vulneració dels drets humans de l'estat espanyol a la seu de Nacions Unides. Recordar que em deia que en aquesta recta final de la 37a sessió s'ha parlat de moltíssimes vulneracions de drets humans arreu del món. Malauradament a l'estat espanyol no és l'únic lloc on hi ha vulneracions. El debat d'avui hem pogut també doncs, escoltar alguna intervenció en aquest sentit i afegir doncs, que aquesta interpel·lació que fem a la comunitat internacional és una interpel·lació que convé fer-la als estats, però sobretot també a la societat civil i a qualsevol persona que se senti interpel·lada en la defensa dels drets humans. Emprendre el camí de l'exili respon exclusivament a aquesta voluntat. Posar el cos, l'ànima, el cap i la paraula al servei d'aquesta denúncia de vulneració de drets civils i polítics, d'aquesta reivindicació de que l'estat espanyol aturi aquesta ofensiva contra aquesta vulneració i intentar doncs, contribuir a que no es produeixi enlloc i mai més contra ningú. Hem de pensar que si aquestes vulneracions de drets civils i polítics es produeixen en un estat de la Unió Europea, què no ha de passar o què no s'ha de permetre en altres latituds del planeta. Per tant, l'alerta no és perquè la nostra vulneració sigui més greu que qualsevol altra que existeixi al món, sinó que l'alerta és perquè la Unió Europea, si tanca els ulls davant una vulneració de drets civils, polítics i humans en un estat de la Unió Europea, està obrint les portes a vulneracions massives arreu del món. Anna, quin impacte pot tenir aquest tipus de xerrades? El fet d'estar aquí a Ginebra, això dona més possibilitats a la internacionalització del procés? És a dir, a part de les persones que hagin vingut a aquesta sala i que hagin pogut veure la situació de Catalunya, de quina altra manera això pot acabar tenint alguna conseqüència per internacionalitzar la causa? Ella, quan afini, una representant de les Madres de la Plaza de Mayo, deia «Mientras haya un solo niño que pase hambre en el mundo, yo voy a denunciarlo». Jo crec que la nostra actitud és la mateixa. Mentre hi hagi i persisteixi una sola vulneració de drets humans al món, el nostre deure i el nostre compromís és denunciar-ho. Ginebra és ciutat internacional, no només és seu de Nacions Unides, és seu de moltíssimes organitzacions no governamentals d'arreu del món, és ciutat d'acollida d'exiliats de moltes latituds del planeta també, i per tant no només és un altaveu per la causa de vulneració de drets civils i polítics a l'estat espanyol, sinó que també és un lloc de recollida de solidaritats i d'acompanyaments. I aquesta és una mica l'explicació de que haguem escollit aquesta ciutat, que a més es troba en un país, Suïssa, on fer referèndums és habitual. Es pot trobar amb certa facilitat els referèndums que la ciutadania realitzarà en els propers 4 anys, degudament calendaritzats sobre qüestions ben diverses, algunes que poden semblar molt transcendentals, altres que no són tant, però en tot cas que la gent es trobi a les urnes per expressar la seva opinió és una de les bases de la democràcia d'aquest país, i això també explica que ens trobem aquí. Jo t'haig de preguntar com veus el bloqueig, com veus Catalunya des d'aquí, des de Suïssa? Jo veig la situació política a Catalunya des de Suïssa a partir dels ulls de les meves companyes, que són a Catalunya, i per tant del grup parlamentari, de les meves companyes del secretariat nacional, del conjunt de l'organització. A elles sí que els pertoca actuar en clau d'intervenció de l'actualitat política catalana. No és el meu rol, no és el meu deure. Jo no he vingut aquí a intervenir en l'actualitat estricta relativa doncs, a qüestions d'investidura, i jo estic aquí perquè mentre hi hagi, com he dit, una sola vulneració de drets humans, una sola presa política per les presons, jo posaré el meu cos, la meva ànima i el meu cap al servei de la denúncia d'aquestes vulneracions. Has de fer alguna lectura d'aquesta imatge que hem vist avui teva al costat de Puigdemont i del diputat d'Esquerra Republicana? O creus que serveix per alguna cosa aquesta imatge d'avui? Els mitjans de comunicació i qualsevol ciutadà són molt lliures d'interpretar les imatges com vulguin. M'he assegut on m'ha indicat el protocol de l'esdeveniment. Anar clar. Voy a responder en castellano, insistiendo en el hecho de que estamos en la recta final de la 37ª sesión de derechos humanos. He podido asistir a diversas sesiones donde se ha denunciado vulneraciones sistemáticas de derechos humanos en muchos rincones del mundo. El
el hecho de que yo esté aquí es justamente para poder contribuir también a explicar y denunciar las situaciones en el Estado español. Y ese es mi mandato, esa es mi función y ese es mi compromiso, poner mi cuerpo, mi alma y mi mente al servicio de la denuncia de la vulneración de los derechos humanos. Nada más que eso y solamente. Ana, et planteges denunciar aquesta vulneració dels drets humans a altres països a part de Suïssa? Jo crec que aquesta ciutat, Ginebra, que diem que és ciutat internacional, un dels privilegis que té és que és seu de tot el món. És a dir, aquí s'hi troba tot el món i aquí interlocuta tot el món. I no només en clau d'estats, insisteixo, en clau de societat civil organitzada, en clau de defensors de drets humans. I per tant, Ginebra és una porta al reste de latituds del planeta i aquest és la motivació per haver-la triat. Merci. Moltes gràcies. Gràcies.